hem viscut profundament, tant com a experiència personal com col·lectiva. Malgrat tot el que puguem pensar tots plegats i el que puguem opinar sobre aquella situació, que considero molt violenta i injusta, crec que aquesta exposició no és un pamflet. No he pogut ni he volgut fer una obra incompleta. L'1 d'octubre, els votants teníem la convicció que estàvem fent alguna cosa important i decisiva. I al mateix temps, això es barrejava amb una sensació d'ofec, d'opressió, fins i tot de por, fins a arribar al dolor físic i moral davant la repressió. He volgut reflectir tot això i tot allò de constant i atemporal de la situació que vam viure i que no puc descriure prou bé en paraules racionals. I és per això que ho pinto. Podria parlar de trencadissa. L'1 d'octubre es van trencar molts vidres, però també es va trencar alguna cosa més. Es va trencar el nostre somriure. Es va esquerdar un anhel de llibertat ingenu que va quedar mig esclafat sota les botes. Però la nostra dignitat va quedar intacta. Tota lluita d'un poble per sobreviure és una lluita antiga, en el sentit que això passa des de sempre, des de que el món és món. Jo només he intentat captar aquest arquetip i ajuntar-lo amb el record d'una emoció que no se m'esborrarà mai. Gràcies. Això són els que els hi paguem nosaltres. Això!